Director General de Comerç, directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, senyores, senyors, bé, el primer que haig de fer, i em plau molt fer-ho, és donar-los la benvinguda aquí al Palau, en aquest acte de lliurament dels Premis Nacionals d'Artesania, amb els quals la Generalitat, el govern del país, per tant, distingeix la vàlua de les persones i les empreses artesanes, així com la transcendència de la seva obra a la nostra societat. Aquest acte de reconeixement s'acompanya també amb el lliurament dels diplomes de mestre artesà, amb els quals el govern ret homenatge al mestratge, als oficis i la trajectòria professional de les mestres i els mestres artesans del nostre país. Un acte, el d'avui, i en aquest sentit hem de demanar disculpes obligades per les circumstàncies, que ha estat condicionat, que és condicionat per les corresponents i necessàries mesures de prevenció de lluita contra la Covid. Hem hagut de restringir la presència de públic, per tant, demanem disculpes, ens hagués agradat segur acollir a molta més gent, a molts més acompanyants, i perquè lliurem, i això també és excepcional, lliurem de manera conjunta els guardons d'enguany i de l'edició anterior, suspesa en el seu moment a causa de la pandèmia. Permeteu-me, en tot cas, expressar la meva més sincera enhorabona i també el meu agraïment com a conseller del Govern de la Generalitat de Catalunya per la vostra contribució al país, per fer-lo una mica millor a través del vostre treball, la vostra tasca, amb l'Artis Manus, l'art de les mans, amb el qual heu contribuït a fer millor la nostra societat, a fer millor Catalunya. Amb el vostre saber fer, amb la vostra tasca, heu transmès de generació en generació, heu connectat amb uns valors i uns principis que són històrics, que venen de lluny, i hem connectat alhora també amb les tradicions que són capaces d'adaptar-se a les noves possibilitats i les noves realitats. Per tant, no és només història, que sigui molta, sinó sobretot és present i nosaltres interpretem, òbviament, també futur. Perquè, de fet, fins i tot en aquesta època de predomini de la tecnologia, la indústria o la digitalització, l'artesania, que ha acompanyat a totes les civilitzacions humanes des de fa més de 6.000 anys, encara té tot el sentit del món. Manté una presència important i, en essència, insubstituïble, de fet. Vosaltres aporteu una sèrie de valors, de virtuts, que tenen arrels llunyanes, efectivament, però que són ben actuals. De fet, més que mai. De fet, són més actuals que mai. En el món post-Covid, valors intrínsecs de l'artesania, com pot ser la sostenibilitat, la proximitat, la reutilització o fins i tot la creativitat, són absolutament necessaris, més que mai, dèiem. De tot el que projecteu, de tot el que projecta l'artesania, jo avui vull destacar tres vectors. N'hi ha molts més, però avui m'agradaria parlar de tres. El primer és que sou un motor imprescindible pel que hem anomenat l'economia porpra. Parlem ara molt d'aquesta economia porpra, que és aquella economia basada en el potencial cultural dels productes. Sou part del nostre món productiu i alhora de la nostra identitat, perquè en vosaltres es combina el talent, la riquesa artística i creativa, l'emprenedoria i el mestratge. Per tant, un element claríssim és aquest motor d'una economia porpra que cada vegada més no només en parlem amb més intensitat, sinó que la protegim i la promocionem amb més voluntat. Precisament per això, des del Departament d'Empresa i Treball, ens hem proposat prestigiar l'artesania catalana, difondre i preservar el seu valor patrimonial, millorar-ne la competitivitat i augmentar-ne la presència internacional. Aquest és el primer virtut, el primer valor, el vector que jo volia destacar avui. El segon és que sou cultura. Sou un tipus d'economia irrenunciable, però també cultura, perquè teniu la capacitat de connectar els oficis més tradicionals amb altres disciplines culturals i creatives, i també amb la indústria, de la mà de la innovació i la incorporació
de les noves tecnologies. Tot això és el que ens ajuda a actualitzar tot aquest llegat que hem anat adquirint generació rere generació, que és herència ancestral, però que avui es posa al dia també incorporant aquells avenços més de present. I el tercer element que avui volia posar sobre la taula és que en la vostra filosofia d'actuació, en tot allò que aporteu, connecteu perfectament amb allò que els republicans esperem de les nostres comunitats. Sou una activitat productiva de proximitat, amb un fort arrelament i presència al territori, que contribueix a reforçar el teixit econòmic, local i dinamitzar la vida dels municipis, és a dir, a crear xarxes, a teixir comunitat. De fet, l'artesania ofereix un valor afegit als municipis, al qual no volem renunciar. De fet, al contrari, volem potenciar. I, de fet, cada vegada més els ens locals estan potenciant, estan apostant per donar visibilitat als centres històrics, als tallers artesanals i de creació. En definitiva, representeu la vàlua preuada d'allò que és diferencial, d'allò que no és massiu, d'allò que té un fort component humà, que es veu, que es toca, que es respira. Representeu la riquesa de les hores i la dedicació que hi ha darrere de cada objecte de manufactura artesanal que és diferent, que és vàlid per si mateix. En resum, hem de ser cada cop més conscients que el consum i les formes de producció són decisives per definir el nostre futur, per construir el model de societat que volem. Dit d'una altra manera, què i com produïm avui, què i com consumim en els nostres dies, determinarà les societats del futur, determinarà el món que deixarem als nostres fills i a les nostres filles. Aquest acte, per tant, a més dels reconeixements personals que, insisteixo, torno a agrair i a donar-vos l'enhorabona, constitueix una reivindicació absoluta dels valors de l'artesania catalana i la seva contribució en la construcció d'una societat i un model productiu més just, més equilibrat i més sostenible. Seguint ara amb el programa establert, em plau donar la paraula a la senyora Agnès Rossinyol i Amat, directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, qui farà lectura de la resolució, que és la part més important de l'acte d'avui, per la qual s'atorguen els diplomes de mestre artesà, de mestre artesana i els premis nacionals d'artesania. Per tant, passo la paraula a la senyora Rossinyol. Endavant. Bé, bona tarda a totes i a tots. Com bé ha dit el conseller en la seva intervenció inicial, aquest any, de manera excepcional i amb el motiu prou conegut de la crisi sanitària que estem vivint, es du a terme avui el lliurament de diplomes de mestra artesana i mestre artesà i els Premis Nacionals d'Artesania, tant de l'any 2020 com de l'any 2021. Per tant, en primer lloc, se citaran els guardonats de l'any 2020 i després, un cop haguem acabat, farem el lliurament dels guardonats del 2021. Per tant, dividirem aquesta cerimònia en dos blocs. El decret 182 de 2014, de 30 de desembre, sobre l'activitat artesanal, estableix en el seu article 7 la regulació dels diplomes de mestra artesana i mestre artesà en dues modalitats de guardons, en funció del tipus d'activitat que realitzen les persones sol·licitants. D'una banda, el de caràcter professional i de l'altra, amb caràcter divulgatiu. El diploma de mestra artesana i de mestre artesà de caràcter professional s'atorga a aquelles persones que han fet de la seva professió l'exercici de l'ofici artesà i que han exercit més de 20 anys de trajectòria professional reconeguda amb excel·lència en el domini tècnic de l'ofici i aportacions en l'ofici també, combinades amb la capacitat de transmissió dels coneixements mitjançant el mestratge exercit. D'altra banda, el diploma de mestressa artesana, mestra artesana i mestre artesà
de caràcter divulgatiu, s'atorga a aquelles persones amb excel·lència en el domini tècnic de l'ofici i que també n'ha fet aportacions, combinades amb la capacitat de transmissió dels coneixements mitjançant el mestratge, la docència o d'un altre mitjà pedagògic per donar continuïtat a un o més oficis artesans, tot i no haver exercit professionalment l'ofici artesà. Els diplomes de mestre artesana i mestre artesà són atorgats pel conseller d'Empresa i Treball a proposta de la Comissió Sectorial d'Artesania amb el suport d'un jurat format per persones de reconegut prestigi que revisa els currículums i memòries presentades i als quals agraïm la seva col·laboració i aportació del seu valuós i expert criteri. Cal dir també que aquests diplomes tenen un caràcter vitalici i que, per tant, això també és un valor a ressaltar. En la reunió de la Comissió Sectorial d'Artesania de 28 d'octubre de 2021, es va proposar atorgar el diploma de mestre artesana i mestre artesà en la modalitat divulgativa, per tant, comencem a cridar els guardonats, en primer lloc a la senyora Mercedes Susana Ferrer i Frauca en l'ofici de lacadora de la família de la fusta. Pot pujar, sisplau. En aquesta mateixa modalitat, amb caràcter divulgatiu, cridem a la senyora Maria Teresa Ulldemolins Aguader en l'ofici d'esmaltadora de la família del ferro i el metall. Passem als diplomes en la modalitat professional de l'any 2020. Cridem a la senyora Anna Albert Vallès en l'ofici d'estampadora de la família tèxtil. Ara és el torn de la senyora Sara Castells Alcaraz en l'ofici de joiera de la família de la joieria. Senyor José Antonio de la Torre Fuentes en l'ofici de conservador i rehabilitador de vehicles històrics a motor de la família artesana interdisciplinària. Senyor Josep Oriol Marí i Noia, en l'ofici de vitraller de la família del vidre. El senyor Max Rutgers, de l'ofici de fuster de la família de la fusta.
El senyor Pedro José Sañudo Bordagorri, de l'ofici de marroquiner de la família del Pell i del Cuir. I el senyor Lluís Soler Llambric, en l'ofici de ceramista de la família de ceràmica. Amb la institució dels Premis Nacionals d'Artesania, la Generalitat de Catalunya vol correspondre a la vàlua i a la transcendència que té l'artesania en la societat catalana i alhora vol contribuir a donar-li el màxim relleu i atorgar públicament cada any aquest reconeixement que mereixen les persones o entitats que hagin excel·lit en llur obra i trajectòria i que hagin aportat elements d'innovació i prestigi en el sector. Els jurats dels Premis Nacionals d'Artesania han estat presidits, en aquest cas per mi com a directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, i han estat integrats per persones de reconegut prestigi que han acceptat de participar-hi. Agraïm a tots ells la seva col·laboració i aportació del seu valuós i expert criteri. Anem, doncs, a la cerimònia de lliurament dels Premis Nacionals d'Artesania de l'any 2020 en les seves respectives categories. El Premi Empren, que premia els projectes vinculats amb l'artesania, que corresponen a una trajectòria empresarial d'èxit, combinada també amb una visió contemporània de l'artesania, s'ha concedit a Sastres Paperers SC per la continuïtat d'un projecte d'extensa trajectòria, la producció, la difusió i la formació de l'ofici paperer i la innovació aplicada tant en la qualitat com en l'eficiència productiva i la sostenibilitat. Recull el diploma el senyor Jordi Torrent i Batxellí. El Premi Restaura, que premia persones, empreses, entitats públiques o privades que hagin realitzat la millor recuperació d'elements patrimonials mitjançant l'aplicació d'oficis artesans, s'ha concedit a la senyora Sandra Noemí Quílez López per la seva tasca de recuperació i restauració d'elements de pell i cuir de diferents espais i museus, entre els quals destaca el mobiliari de la pell del Palau Güell de Barcelona. Recull el diploma la senyora Sandra Noemí Quílez López. Gràcies. Seguim amb el Premi Prestigia, que premia persones, empreses, entitats públiques o privades que mitjançant la seva tasca hagin contribuït al prestigi i visibilitat de l'artesania en la societat. En aquest cas, Premi 2021, Premi Prestigia, és per l'Ajuntament de Ripoll pel suport al desenvolupament del projecte cultural patrocinat per la Comissió Europea de recuperació i recreació dels instruments medievals de la portalada romànica del monestir de Ripoll. Recull el diploma el senyor Antoni Madueño Ranchal, director del projecte. Ara és el moment del Premi al Talent Jove, que premia els estudiants reconeixent el talent aplicat als projectes artesans més viables de les escoles d'arts plàstiques i de disseny de Catalunya dels darrers anys. En aquest cas, Premi Talent Jove 2021 s'ha concedit
al senyor Josep Safont Barreda per la seva constant investigació de les matèries i tècniques de l'art tèxtil i per la visibilització de l'artesania a través de l'art. Recull el diploma el senyor Josep Safont i Barreda. Així mateix, i per unanimitat, el jurat ha decidit atorgar també una menció especial en aquesta categoria, amb l'objectiu de destacar la qualitat de la seva candidatura, a la senyora Amàlia Puga Sividanes, recull el diploma ella mateixa, la senyora Amàlia Puga Sividanes. I finalment, el Premi Nacional d'Artesania de l'any 2020, que premia el global de la trajectòria empresarial d'una persona o d'una empresa artesana i la seva gran aportació en el sector. El Premi Nacional d'Artesania, aquest any 2020, s'otorga al senyor Gerard Grenzing per l'excel·lència en l'ofici reconeguda a nivell internacional, la llarga trajectòria professional i la tasca de restauració i construcció d'orgues d'arreu del món. Recull el guardó el senyor Gerard Grenzing. Moltes gràcies. Fins aquí, doncs, el lliurament dels diplomes de mestre artesana, mestre artesà i els Premis Nacionals d'Artesania de l'any 2020. Per tots ells i per totes elles, el més sincer i cordial reconeixement. A continuació, lliurarem els diplomes de mestre artesana, mestre artesà i Premis Nacionals d'Artesania de l'any 2021. En la reunió de la Comissió Sectorial d'Artesania de 28 d'octubre de 2021, es va proposar atorgar el diploma de mestre artesana en la modalitat divulgativa, en primer lloc, a la senyora Cristina de Prada Samper, de l'ofici de barretera de la família del tèxtil. Seguim otorgant els diplomes de mestre artesà, mestre artesana 2021, la modalitat divulgativa, i cridem el senyor Antonio Loureiro Oliveira en l'ofici de joier de la família de la joieria. Seguim en la modalitat professional. Cridem a la senyora Núria Albà Alegret en l'ofici de ceramista de la família de la ceràmica. Ara és el torn del senyor Xavier Mas Trullenque en l'ofici d'ebenista de la família de la fusta.
Ara és el torn del senyor Joan Mateu Guijas en l'ofici de picapedrer de la família, Pedra Mineral. La senyora Glòria Miralles Riera, en l'ofici de joiera de la família de la joieria. I acabarem el lliurament dels diplomes amb el senyor Xavier Roura Guàrdia en l'ofici de courer llauner de la família del ferro i del metall. Passem, doncs, ara a la cerimònia de lliurament dels Premis Nacionals d'Artesania de l'any 2021 en les seves respectives categories. Comencem pel Premi Empren, que, com he dit fa uns instants, premia els projectes vinculats amb l'artesania que responen a una trajectòria empresarial d'èxit, combinada també amb una visió contemporània de l'artesania. En aquest any, 2021, el Premi Empren és pel senyor Oriol Baró Fajula, per l'aplicació de l'artesania en el disseny i la fabricació artesanal i sota comanda d'esquís de fusta d'altes prestacions i de gran qualitat i durabilitat amb un alt component d'investigació i innovació. Recull el diploma el senyor Oriol Baró i Fajula. El Premi Restaura, que premia persones, empreses, entitats públiques o privades que hagin realitzat la millor recuperació d'elements patrimonials mitjançant l'aplicació d'oficis artesans, s'ha concedit aquest 2021 a Arcobaleno Restauro SL per la conservació del patrimoni artístic i cultural amb restauracions recents a monuments de patrimoni de la UNESCO de Catalunya com el Palau de la Música o la Portalada del Monestir de Ripoll, utilitzant diferents oficis i tècniques artesanes com el mosaic, l'escultura, la pintura mural i els vitralls. Recull el diploma el senyor Rudi Renesi. Seguim amb el Premi Prestigia, que premia persones, empreses, entitats públiques o privades que mitjançant la seva tasca hagin contribuït al prestigi i visibilitat de l'artesania en la societat. Aquest any, l'any 2021, s'ha concedit el Premi Prestigia a Prodiscapacitats Fundació Privada Terrassenca Prodis per la seva llarga i exitosa trajectòria en la inclusió de persones amb discapacitat diverses mitjançant el bagatge històric del taller del llibre i que posa les persones amb discapacitat no només com a consumidores de l'art i de l'artesania, sinó també com a promotors. Recull el diploma la senyora Maise Balcells i Mundet. Seguim amb el Premi al Talent Jove de l'any 2021, que premia els estudiants, reconeixent el talent aplicat als projectes artesans més viables de les escoles d'arts plàstiques i disseny de Catalunya dels darrers anys.
En aquest cas, el Premi al Talent Jove 2021 s'ha concedit a la senyora Sònia Benítez Jiménez pel treball d'investigació i aplicació d'interrelació dels boscos en la seva producció tèxtil, aconseguint una plena immersió sensorial en l'entorn, tot establint un diàleg intern i més profund amb la natura. Recull el diploma la senyora Sònia Benítez i Jiménez. I finalment, el Premi Nacional d'Artesania de l'any 2021, que premia el global de la trajectòria empresarial d'una persona o empresa artesana i la seva aportació en el sector. En aquest cas, el Premi Nacional d'Artesania 2021 s'otorga a l'empresa Obradors de Mosaics, Mosaics Martí, per la llarga trajectòria professional de l'empresa de tercera generació, que compta amb 108 anys d'història, i la seva excel·lència en la producció del mosaic hidràulic i la recuperació del patrimoni històric modernista amb l'aplicació d'una mirada contemporània amb la tècnica tradicional. Recull el guardó el senyor Albert Martí i Carré. Fins aquí el lliurament dels guardons corresponents als Premis Nacionals d'Artesania de l'any 2021. Donem les gràcies al conseller, moltíssimes felicitats a tots els guardonats i donem pas, en aquest cas, en una intervenció del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Pere Aragonès i García. Molt bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, voldria disculpar la meva absència a l'acte de lliurament dels diplomes de mestre artesà i dels Premis Nacionals d'Artesania del 2020 i 2021. Per prevenció, aquests dies he disminuït la meva presència en actes públics. Com segurament alguns de vosaltres, en aquestes últimes setmanes, tinc un cas positiu de Covid molt proper i, per tant, intento extremar les precaucions i fer el màxim d'activitat telemàtica possible. En tot cas, no volia deixar de participar en aquest acte per felicitar els diplomats i premiats en aquesta cerimònia que, precisament per la pròpia Covid, aglutina les edicions del 2020 i el 2021. A tots vosaltres, enhorabona. Concedir reconeixements sempre és motiu de celebració i d'alegria, però sobretot és una manera de reconèixer la vostra professionalitat i la vostra aportació a la societat. Amb la vostra passió per la feina ben feta, ens ajudeu a dibuixar i projectar un país dinàmic, singular, atractiu, proper i càlid. Aporteu un gran capital cultural, patrimonial, social i econòmic que cal preservar, valorar, fer visible el conjunt de la societat i impulsar per assegurar-ne el seu progrés. Sabeu crear la solució que més s'ajusta a cada necessitat i sovint allò que creeu són petites obres d'art. Per això sou un autèntic referent per a les noves generacions, partint de l'essència d'allò que ens caracteritza com a societat, perquè l'artesania és patrimoni i cultura. I des d'aquest punt de vista ens ajuda a crear uns referents compartits que ens cohesionen com a societat. Per això, des del Govern de la Generalitat, som al costat de les 10.000 empreses i 12.000 treballadors que configureu aquest mapa català d'oficis i d'excel·lència. Per això, cal reconèixer persones com el senyor Gerard Grenzing, organer reconegut internacionalment, i empreses com Obrador de Mosaics, creadors d'uns hidràulics preciosos, i amb ells la resta de mestres artesans i d'empreses que avui heu vist com se us aplaudia una feina excel·lent que ens enriqueix com a país i que espero que no es deixi mai de fer. Moltes gràcies a tots i a totes per fer-nos un país més singular i més preciós.